Tenen 5 minuts per explicar el seu projecte. Es tracta de l'Speed Dating, una trobada entre emprenedor i professional que serveix per presentar idees i rebre consell en un temps molt breu. Aquesta és una de les iniciatives que es duen a terme al BIS Barcelona, un saló dirigit a pimes, autònoms i emprenedors, que pretén accelerar el creixement empresarial i potenciar la creació de nous negocis. Perquè el futur és aquest. El futur és que hi hagi molts emprenedors, gent jove, en molts casos, gent gran també, però gent jove, que siguin capaços de tirar endavant, que hi hagin empreses, que siguin capaços de crear aquest nou ambient en la nostra ciutat i en el país, perquè l'única manera és aquesta. Enguany el Saló se centra en l'accés al finançament, un dels aspectes claus per contribuir al creixement empresarial. I com que falta la pota de finançament, doncs també hi ha un mercat de finançament molt potent, on per primera vegada doncs hem reunit les 10 xarxes més importants de finançament i que pots doncs realment trobar solucions en un moment important com aquest. El Saló aglutina també entitats i institucions que al llarg de l'any treballen per fomentar la cultura empresarial i l'emprenedoria. L'objectiu és aquest, és ajudar a la persona emprenedora, ajudar a la PIME. Ajudar a què? A poder-la crear, però sobretot crear una empresa que sigui viable i a fer-los contactes, a trobar-los diners per això, per consolidar-les i fer-les créixer si es pot. Estem realitzant una miqueta de networking, búsqueda d'empreses per potenciar el que serien els internships i les job offers pels nostres estudiants. Llavors el que volem és potenciar aquesta part, potenciar els nostres alumnes perquè aconsegueixin les seves oportunitats laborals. Promocionar el nostre estudi, el servei i el producte que oferim per a emprenedors i també trobar contactes, fer clients i veure una mica la competència, això també és interessant. A més, s'han organitzat 160 conferències i tallers, una zona d'exposició comercial i diversos espais d'assessorament personalitzat. Al llarg d'aquests 2 dies es preveu que assisteixin al Saló unes 12.000 persones.